serás mía. Va, Carlos, va. Al mismo cielo yo te llevaría. On estem? Estem a... No Ave Maria. A Ave Maria no, a Santa Maria. Espera, volia fer una pista. Santa Maria. A Santa Maria. Sud de Califòrnia. Sud de Califòrnia, caloret de nou, caloret faller de nou. Estem acabant el viatge, tornem Ja ja queda a Los no res, Angeles. tornem a Los Angeles. No queda res, no queda res. I hem començat amb el David. A veure, anem a mirar l'habitació. Sí, mirem, a veure, què passa aquí? Bueno, l'habitació és una habitació... A veure. És una habitació singular, diria jo, perquè tenim un llit, una mica més petit. Una mica més petit del normal. No és molt gran, els coixins 4, ordinadets de petita a gran, com sempre fan. Els hi encanta això, els hi encanta. Són iguals, Carlos. Ja, però bueno, fa un efecte que els posen així com a ordenadets. Però hi ha una cosa molt singular en aquesta habitació, que és la primera vegada que ens la trobem, i això és un poble petit, eh? Sí. Tenim vestidor? Venim, us Ja, ensenyem el vestidor. a veure, tenim vestidor, eh? Mireu, mireu. Quin Mira, supervestidor, mira. i això no ho tinc a casa ni de conya. Ja, veieu, Bueno, a més del rotllo, ells ho aprofiten per la planxa, jo aquí tindria de tot menys planxa, però ja veieu, L'armari, una manteta, no sé si aquí fa molt de fred, creiem que no, però... Ah, hi ha una finestra aquí. Finestra, i llavors aquí, I aquí està. doncs ja està, per maquillar-te, fer-te els cabells, les cafeteres... Jo la cafetera la veig una mica difícil Lo que la aquesta cafetera, vegada. aquí al lavabo trobo que no sé què pega. Bueno, parlant d'oll. Una cafetera Perquè aquí un al s'està lavabo, dutxant... de la pica. No, un s'està dutxant i l'altre no, no te l'electrocutes. Bueno, no està mal. Vinga, doncs vestidor, novetat. Anem cap a l'altre costat, Som-hi. al vàter. El vàter no semblava... Mireu, semblava putre, perquè tu tenies aquesta Però allà està el vestidor i aquí I està el vàter. veieu la porta, que es fa una miqueta d'angúnia? Doncs, hosti, no, entres i mireu, superample. A veure, este quadre aquí no m'acaba d'agradar molt a mi. Quin quadre? Un quadre és un lavabo, no sé, és una mica espantós, Mira, Mireu, fa por. és de iaia, és dels anys 20. Però en canvi la dutxa... La dutxa és superguai, el que no hi ha llum allà. Espera't, és que si l'encenc s'encén el tractor, Bueno, sí, Mira. és que hi ha un soroll de tractor. Jo entro a la dutxa perquè em veieu. Mira la dutxa, mira-la. Ai, que em fotré el cap. Com que amb l'iPhone. Que són uns cabrons. I no és per enanos, o sigui, va bé la dutxa. Va bé. Va bé. L'única per enanos era la de l'altre hotel. Doncs sí, falta el tractor, el que dèiem, el soroll aquest. Això és una Lavabo, mica primitiu. guai. Guai. Secador... Sí, és mono. Jo penso que és una És mica mono, és guapet. Però té bones idees aquí als hotels americans. Vistes. És guai, sí, Una vistes. merda, no, merda. Vistes no, teulada. Vistes no, vistes... Vistes... Hi ha mosquiteres, però... Hi ha mosquitera, però no es no pot podem obrir. accedir, llavors el Carlos no les trencarà. No la trencaré. No, ja veieu que no hi ha res de l'altre món, però mira, palmeretes... Bueno, bé, Bueno. no està malament, No està mal. I Va, el ara... més important, ara- no podeu deixar de fer vídeos, heu de practicar molt Heu i de practicar molt. venir a Califòrnia una altra vegada. És que ui, compte, Ai. per què vols fer? Acabam amb Lisby. Claro. Oh! Catxa, S'ha no caigut ha el servit. mòbil. Volia acabar la cançó bé. Volíem acabar amb la cançó. Quasi. Bueno, nois, estem molt cansats, així que avui per acabar... 1, 2, 2, 3, adiós! Ai, que quasi caic baix, jo! Hòstia, mira el borde com lo tenia. Adéu! Quasi caic a baix. Ostres. Ai, mira, és a Juanes! No vale, això, quasi caic a baix. Tanca. Bueno, Adéu. ciao.